fem una llista i que hi hagin els noms. Només apuntarem el nom Josep, Joan, etc. Sí. Amb això n'hi ha prou, n'hi ha de sobres. Sí. Però aquestes llistes han d'estar així i que tothom vegi que no està sol, que n'hi ha una colla. Val? Això ens reconforta. De veure, de les 18 a les 22 encara, però ja tota la nit que poder la podem partir en dos blocs. Va, llavors, és molt bèstia. No, però si passes la nit ja hi passes tot la nit, no? Sí. Ara, et pots quedar fins a les dues, jo fins a les dues no em fa res, jo no em podré fer res. Ara començarem a comptar un torn, després un altre, i ho farem amb ordre. Tothom, veig que hi ha un de les 6 d'ara fins a les 10 del vespre. Després...